Bon dia, sóc en Joan Santamarta i aquest és el treball sobre patrons de rebuig. Com i de quina manera s'expressen dins la nostra societat. Per estudiar els patrons de rebuig a casa nostra he decidit fer una enquesta on incorporo una cançó determinada amb la qual els oients hauran de reaccionar i dir-me quina impressió tenen. Per fer l'enquesta experiment he decidit utilitzar la música d'Abke, una música típica de territoris com el Líban, Palestina, Síria i Jordània, i que actualment s'ha popularitzat i s'ha traslladat al món de la música electrònica. Per entendre l'impacte que podrien haver tingut les cultures que utilitzen aquest tipus de música, dins la nostra societat he mirat la web d'IDESCAT, on surten les estadístiques de les persones migrants d'aquests diferents països que estan dins de Catalunya. I de moment, per exemple, he anat buscant els 4 territoris més importants que utilitzen el DABKE, el Líban, Síria, Jordània i Palestina, i he vist que en total hi ha unes 2.000 persones migrants d'aquests països que estan empadronats ara mateix a Catalunya. Empadronats vol dir que hi haurà més gent, no molta més gent, però hi haurà més gent que no tindrà papers, però que també estarà vivint amb nosaltres. Les preguntes que he utilitzat a l'enquesta han sigut, primer de tot, saber l'edat de la persona enquestada, després quin estil musical escolten normalment, i llavors a partir d'aquí he posat la cançó del DABKE, en la que han hagut de valorar de 1 a 5 com els hi ha agradat, de gens cap a molt. Després la següent pregunta era alguna cosa que no t'hagi agradat de la cançó i el per què. La següent pregunta era quantes coses t'evoca o et transmet la cançó. Una següent pregunta era has escoltat o t'agrada alguna cançó que s'assembli? Quina? I llavors després he posat una pregunta que era opcional i consistia en saber quina tendència ideològica tenien els enquestats. D'aquesta manera podíem trobar més conclusions. Llavors, per últim, els he preguntat si en sabien res de la música d'Abke, si els agradaria que s'escoltés en un festival de música i si tenien algun parent o algun conegut o eren ells mateixos que potser tinguessin contacte amb cultures dels territoris que m'han anomenat abans. L'enquesta ha sigut resposta la gran majoria per gent jove, també perquè el meu cercle d'influència tenia aquest abast, i doncs ha estat menys resposta per gent adulta a partir dels 30-40 anys. Pel marc teòric, per ubicar el treball, he utilitzat Josep Martí del seu article El patrón de rechazo, músicas denostadas y práctica científica musicològica. Segons Martí, poden ocórrer 4 tipus diferents de patrons de rebuig. Per una banda, trobaríem els patrons de rebuig que es venen donats perquè a l'oient no li agrada un element determinat de la cançó que està escoltant. Per altra banda, trobaríem un motiu ideacional, ideològic, en el qual l'oient no se sent identificat i rebutja de manera ideològica la cançó que està escoltant. Després hi hauria un motiu territorial en el qual l'oient no s'identifica culturalment i territorialment amb la cançó que està escoltant perquè li sembla més llunyana que cançons més properes. I per últim tindríem un motiu d'influència, perquè l'oient sap o entén que la cançó que està escoltant té un llenguatge musical diferent al seu. I doncs l'oient ha rebut una influència cultural que no s'adequa amb la música que està escoltant. A la cançó que he utilitzat hi ha diferent instrumentació. Tot i que els instruments que podrien semblar de vent són sintetitzadors, el que imiten són 2 instruments típics que s'utilitzen al DABKE, que són el arhul i el mijwiz. Per altra banda, a la introducció tenim uns acords de llaüt. He pogut comprovar que els instruments del